setmana abans del casament de la infanta Cristina i Iñaki Urdangarín, que es va celebrar el 4 d'octubre del 1997 a Barcelona, el rei Joan Carles li va concedir amb caràcter vitalici el títol de duquesa de Palma de Mallorca. Així es publicava el 27 de setembre del 97 el butlletí oficial de l'Estat. A mi muy querida hija, con ocasión de su matrimonio y como prueba de mi profundo afecto y cariño. Un any després, el 28 d'abril del 1998, l'Ajuntament de Palma va canviar la nomenclatura de la Rambla pel de la Rambla dels Ducs de Palma, un reconeixement a una parella fins llavors modèlica que duien el nom de la ciutat per tot el món. Però la investigació del cas Nos ho va canviar tot. La imatge d'Urdangarín davallant la rampa dels jutjats de Palma per declarar com a imputat el 2012 va suposar un abans i un després. I no va ser l'únic. Un any després, varen sortir a la llum els correus electrònics en què Urdangarín firmava de manera jocosa amb el nom de Palma i varen ser la gota que va fer vessar el tassó. Com a resposta a la indignació ciutadana, el 8 de febrer del 2013, el consistori va aprovar retirar la placa de la Rambla dels Ducs de Palma i tornar al nom original de la Rambla, una imatge que representa la caiguda de la infanta Cristina. Fa pocs mesos, el grup Més va proposar a l'Ajuntament instar al rei que retirés el títol a la infanta, una moció que va ser rebutjada. Avui, els grups municipals estan satisfets perquè diuen ja no es vincularà la ciutat amb el nom d'Urdangarín i la infanta Cristina. Jo crec que és una gran victòria ciutadana. Jo crec que és una decisió de justícia, de sentit comú i sobretot també molt vinculada a la votació que va haver-hi el dia de les eleccions. És que no tenia ningú sentit que quedara vinculat el nombre de la ciutat a lo que representa en estos momentos el senyor Urdangarín i Cristina de Borbón. Entendemos que era inevitable. Mostramos satisfacción porque haya habido reacción. Nosotros entendemos que la mayoría de ciudadanos de Palma valorarán positivamente que el nombre de la ciudad no se vincule con estas conductas, con estos hechos poco ejemplares que actualmente van a estar delante de la justicia. A la carta de renúncia, la filla i germana de rei destaca que Palma representa per ells una referència de records que comparteixen amb els seus fills. Cristina ha tornat a l'illa els anys següents, però de manera molt diferent. S'ha deixat veure en comptades ocasions, acompanyant els seus fills als cursos de vela i sempre amb el suport de la reina Sofia.